Fins al meu li dona igual, encara que diu que perdem el temps i mitja sang. Jo volia demanar-li a Sant Vicent que canviarà de caràcter al meu home, que no renegue tant i que no venga perquè li agradarà massa el vi. Pues jo vull demanar-li que guanyi molts diners el meu home per a portar-me en cotxe lluit i gastant bons tratxes. Xica, i tot això, tu creus que es pot demanar-se? No sé, però jo li ho demanaré, per si fa miracles.